Hola, què tal estan? Comencem una nova cita de l'espai de l'entrevista en el grup Radio Gandia i en Telesafor. I avui volem parlar en, l'alcaldessa, en, en Balaguer, una de eh, l'alcaldessa d'Oliva, de, de la segona ciutat més gran de la Safor. i ha ja portat mesos al front de l'alcaldia i volem fer un poc, eh, parlar d'aquest balanç d'aixòs cinc mesos que porta i també dels projectes de futur. Benvinguda, Joranda. Hola, gràcies a vosaltres. Primer volia això, comentar aquests cinc mesos, que, quasi cinc mesos que portes al front de l'alcaldia. Eh, ja t'has acostumat com portes aquesta agenda? Sí, pues, eh, seguim molt, molt ocupada i, i molt, eh, pues, amb, molt de, amb molt de compromís, amb moltes decisions eh, que prendre, que també hi ha uns projectes així a prou, prou d'envergadura que hem, hem heretat de legislatures anteriors que cal també abordar i a més del dia a dia i de les delegacions i de portar un poc eh, pues això el control de, de tot arreu de, del poble, també n'hi ha uns projectes en els que cal prendre, pues com, com, he dit, moltes decisions i aquesta setmana passada ha sigut eh, pràcticament reunions d'esta de, índole, eh, tant de territori com, com el que fa per pues el tema de, de del Patricova, les, pues que som una, una població també en, en un al risc d'inundabilitat, eh, tots aquests temes que ens afecten afecten a la nostra edificabilitat i a la nostra indústria també cal abordar les infraestructures. Eh, són molts els projectes que n'hi han depuradora i que eh, he anat veient de, de primera mà, he fet un recorregut per el territori també, en els tècnics, per veure eh, com va evolucionant i en quin punt estan aquests projectes i sé que no són els que és, és, més lluïdors, és que es voran en seguida, però són temes també que cal abordar i que n'hi ha molta, molta feina i molta tasca feta a la sombra i cal continuar-la. Mm, el que dius, no són projectes lluïdors, però són necessaris, sobretot per el que comentàvem de la zona inundable en el que està Oliva. Sobretot, no sé si el refereixes per lo de la Rambla del Gallinera i tot això que està ahí en un punt... Pareix que estiga en un punt mort i sigui un projecte que arrastrem de fa anys que no avança. Sí, eh, de fet, eh, tenim diverses reunions també programades en la Confederació Hidrogràfica de, del Xúquer i altres, altres organismes en els que intentarem també que la cosa avance eh, precisament per això, per, per a alliberar un poc aquestes zones que tenim eh, de polígonos, sobretot en el que ens agradaria també eh, poder impulsar, poder tindre aquesta connexió, poder tindre aquestes infraestructures preparades per a, eh, per a creurem de, de, veritat que Oliva vol ser més industrial, que Oliva vol apostar per la seva indústria i eh, també donar-los aquesta oportunitat de que unes empreses que estan ja establides en el nostre, en el nostre territori puguen anar més allà. Eh, també eh, el tema de tots els anys el que fem és eh, invertir en aquests polígonos en les, en les ajudes que venen... Eh, de l'IBACE. Sí, les ajudes de, de l'IVACE. També n'hi ha ajudes a nivell autonòmic que, que s'han distribuït també per a indústries, per a, la, per a les noves tecnologies, per a la innovació. Tot això són unes assignatures que m'he pres molt, eh, molt, molt fort per a, per a poder impulsar a totes aquestes indústries perquè crec que eh, un futur és precís eh, invertir en, en la la nostra, en la nostra indústria per a que també vaig avant. Eh, de fet, la setmana passada també en vaig, eh, ens varen reunir eh, alguns tècnics i algun company eh, regidor també eh, que li afecta l'àrea en, els, en els empresaris de, dels polígonos per a veure, eh, ja no les problemàtiques, perquè sabem molt bé quines problemàtiques són, sinó també eh, com podem avançar, com ens podem fer més forts i, de fet, eh, anem a intentar que aquesta associació de, dels dos polígonos eh, s'enfortisca per a que tinga més presència i per a que pugui a visibilitzar-se més aquestes necessitats eh, que anem tenint i eh, tenim que pensar de que anem a, anem a créixer. Són polígonos que estan vius i que tenen que créixer perquè n'hi ha més indústria que vol vindre, que vol vindre a Oliva i tenim que facilitar-los la tasca des del punt de vista administratiu, des del punt de vista dels procediments, des del punt de vista eh, pues, doncs res, negociació autonòmica, estatal, tots són eh, uns temes que tenim que, que abordar a, a, al, al mateix temps i com dia, eh, n'hi haurà que no veuran la llum tan pronta, però n'hi haurà que sí, n'hi haurà que, que sí que podem, per exemple, aquestes ajudes de l'IBACE o aquestes ajudes en, en, innovació, que sí que, eh, sí que veuran la llum i jo confie en que eh, posant tots de la seva part, perquè també els empresaris tenen que tenen que volcar-se en, nosaltres i sé que tenen, que tenen aixa, aixa intenció, nosaltres per la nostra part posarem tot l'esforç ahir. Seria un gran atractiu perquè vinguin més empreses a implantar-se a Oliva. Ja que ha parlat d'aquesta revitalització econòmica de lo que són les indústries, ens centra en, un, en una de les competències que vostè porta, que també és comerç, i aquest marketplace que ja s'ha posat en marxa i que és aquest gran ventall d'oportunitats de venda online que, que suposa per, a, per al comerç d'Oliva. A veure, de fet, eh, tenim quasi 70 comerços eh, ja en, en, en la plataforma i més de 1.700 eh, productes que ja estan en en marxa i estan poden ser adquirir i també poden ser promocionar eh aspirem a, a, molt més, eh, hem fet uns webinars per a, per el que era formar un poc més els comerços per a que puguen ser eh, més autònoms i més independents a l'hora de, de poder manejar eh, el seu espai en eixa, en eixa plataforma, sempre guiats d'un tècnic i sempre guiats en un suport eh, de, de l'empresa que, que ens, ens ha muntat la, la plataforma i a partir, de, a partir del 15, per ahir, el que farem ara és eh, intensificar el que és la promoció de cara al ciutadà. És per per això que no volíem fer una, una presentació com a tal del Marketplace fins que no tinguérem els nostres comerciants eh, ben formats i ben segurs de que eh, podien, podien manejar-se en, en eixa, eh, pues doncs en xarxes digitals i tot el que i tot el que comporta. De fet, este cap de setmana, que ha sigut també molt intens per les superrebaixes de, del Polivalent, hem intentat també eh, mostrar la ciutadania des d'un suport digital, eh, també quan fàcil és també manejar-se per, per, a poder comprar per internet i ahir enllaçant un poquet en, en, la, en la indústria que parlàvem antes, també als empresaris es vaig, es vaig traslladar de que eh, una pàgina web que formava part d'una de les actuacions de, de les ajudes també de, de l'Ibace i d'innovació, és la que intentarem també donar-li donar, -li, donar -li més visibilitat, treballar en ella per a que també formem part eh, no d'un marketplace, perquè un marketplace és un poc més eh, de cara a un comerç a un xicot de comerç, però un, un, també un, un ventall de cara a lo que és la, la indústria per a tindre eh, pues això, més, un poquet més a, de cara a l'exportació. Sé que ja ho tenen ben muntat, perquè si no, aquestes indústries, la veritat és que eh, d'alguna manera funcionen per inèrcia, els empresaris estan molt implicats, però no lleva que, que l'Ajuntament també també s'implicarà. Tornant al Marketplace, eh, n'hi han també, eh, perquè s'han volcat eh, totes les ajudes a nivell autonòmic, a nivell estatal, s'han volcat en la digitalització, eh, tant del comerç com de la indústria, com de tot el, tot el que comporta també aquest tràmit electrònic de cara a les administracions i eh, el meu company eh, que porta participació ciutadana comunicació i, i modernització està treballant molt aquest tema eh, també s'ha treballat en, en les associacions per a què es posen al dia en aquests tràmits eh, electrònics i esperem que tot, a poc a poc, eh, es vega, vega, un poc el resultat de tot el treball que, que s'invertix, perquè, com he dit, eh, n'hi ha molt de treball fet eh, a la sombra que fins que no es veu en foto pareix que no s'ha fet i costa molt, però eh, tots a la una jo crec que ho podem, que ho podem aconseguir. A part del marketplace, seguim treballant en, en aquests comerços, en el xicot de comerç, en el dia a dia, eh, en, en l'associació de comerciants, per supost, molt implicada en tot el que tinga que veure en la innovació i en tot el que tinga que veure en aquesta evolució de cara a la, al seu sector i que, com sempre he dit i sempre predique, que tot el que eh, de l'Associació de Comerciants que té el recolzament de l'Ajuntament i que mútuament ens, ens, eh, ens donem aquesta visibilitat eh, també afecta el reste de, de comerç que no són, eh, no són associats. Nosaltres sempre direm que les, les avantatges de, ser, de formar part d'una associació sí, sí. va més enllà del que puga ser una associació local com és ACO, sinó que també tenen, tenen aquesta visibilitat visibilitat en FAES, en la Federació d'Associació d'Empreses de, de la SAFOR, i eh, són una, una federació que lluita molt fort també per les infraestructures i per els seus, per els seus empresaris. Sí, perquè té representació en la Confederació Empresarial Valenciana i ahí també és el punt fort de cara a la comunitat. Sí, de fet, este any hem tingut la, la gala FAES en la que res m'he sentit molt, molt, eh, molt ben acollida per part, de, per part de la federació. Ja em mostraven el seu suport, però la veritat és que va ser una una, una, molt bona satisfacció el veure tot l'acolliment i tots els empresaris també que estaven allí representats i, i res, vaig donar el premi a Canyamàs Hermanos, una empreseta de... En casa. Una empresa de, de casa també, molt, va ser eh, molt bonic. Seguint en el, en el comerç tenim molt, molt, més, eh, molt més plans. Eh, ara, per exemple, ja tornen a vindre les, eh, les ajudes de, de conselleria de, de comerç. Rosana Seguí va estar en este cap de setmana també en, el, en la inauguració de lo que va ser les superrebaixes de, del Polivalent, també amb molt bona acollida, en eixos euracos que han tingut en, en, en mm. forma, en forma ja d'una targeta. Ha sigut un, una, una prova pilot per veure 300, eh, 300 targetes en 30 euros, en el que el, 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 el que era el ciutadà posava 20 euros, li donaven una targeta de 30 euros. Ha sigut una prova pilot dic perquè eh, en aquest moment eh, no, no les havien fetes recargables però era era per veure una prova a veure si podríem eh, tindre este format per a fer lo de lo dels euracos com dia, tornant a treballar les ajudes. Estes ajudes eh, es repeteixen anualment, són unes ajudes tant a la promoció comercial, o sigui, part de la, del finançament que gasta l'Ajuntament en promoció comercial, després està en l'agència de, de, de lo que és el foment de la innovació en el, en el comerç també, el que es diu AFIC, després tenim l'OMI, que és l'oficina d'informació al consumidor, i després tenim en, en, unes, unes actuacions en el mercat municipal i en el, i en el mercat de, des que també es destina eh, a alguns fons per a que mercats també tinguen un poc més de, de lo que faig falta per a, pues, per a, per a visibilitzar-los però i també per, a, per a ajudar al, al, al mercat municipal en concret eh, són equipaments, són instal·lacions, són algunes obres que poden eixir. Esta en concret eh, ens, ens van varen informar que eixiria sobre, sobre abril, però les altres ja estem treballant el que són per a, per a eixa... la vida als clients que van a eixer mercat municipal i tantes als venedors Sí sí clar que sí perquè cal cal evolucionar cal adaptar-se no sols a les noves tecnologies, sinó perquè és un edifici molt emblemàtic, és un eix, eh, el mercat sempre ha sigut el, el on tot el món anava, en el centre del poble i de més, però cal, eh, cal donar-li una, una frescoreta per a que atraga gent eh, més jove, la gent eh, que sempre va i està superfidelitzada. Eh, N'hi ha gent que ho té com la seva despensa, o sigui, fa la compra al dia, coneix a tots els comerciants Eixe punt d'encontre també social és el que cal eh, també posar en valor i és el que intentaríem en, una, en un projecte en el que ja hem treballat eh, farà un parell de, un parell d'anys. Eh, va vindre el Covid, ens va mermar un poc, però també hem treballat de cara a veure eh, quina estructura, quin mix comercial li se pot fer a aquest mercat també per a que s'adapte a, les, a, les noves, a les noves generacions que, que busquen un poc que tinga de tot aquest mercat, a més de que siga atractiu. Hmm. Parlàvem de, del marketplace, parlant del mercat principal, però del marketplace ens centra ara en un altre, en un altre market, en este cas el d'una market que s'ha presentat sí. fa unes setmanes a Fitur. Què suposarà això per a... Com el gran atractiu ja no sols per, a, per als visitants d'Oliva, per als turistes, sinó també per a la ciutadania, que sigui un punt d'encontre. que aportarà? Sí, a veure, el que hem intentat és, eh, sabem que en, que en Oliva, centres d'oci com a tal per a, per a tot tipus de, de, pues, de, a tot tipus d'edats, de no n'hi ha un en concret, sinó que tenim la restauració, per supost que atrau a muntó, eh, tenim alguns, alguns eh, pubs en, en la platja, tenim els xiringuitos, per supost, o sigui que això no, no ens ho lleva ningú, però este, este projecte en concret, el que intenta eh, posar en valor és eixer punt d'encontre com tu ve dies, en el que n'hi hauran eh, un, tipus de, de vehicles que facilitaran eh, el menjar, serà, serà la gastronomia típica de, local, en el que es dona l'oportunitat a que eh, primer, eh, conforme varem, varem parlar en el, en el regidor de, de turisme, primer que res es donaria l'oportunitat a que els, els hostalers i els, i els i els restauradors de, eh, del poble pogueren tindre una representació allí, en el, en el seu en el seu, en la seva típica de lo que donen en el seu en el seu local, en el seu restaurant, en el seu bar, però seria un vehicle, un food truck que es diu mm -hmm. i eh, lo que lo que és fer en eixos 8000 metres quadrats d'eixa zona de de Terranova, que està molt ben ubicada perquè no està tan tan damunt de lo que són les dunes, però al mateix temps està eh, situat en un lloc de, de platja, eh, que és, és el que es té que fer és, és eh, adequar-se el que és el sol per a que puguen haver tots estos, tot aquest entramat entre food trucks, eh, un poquet de mercat, de coses artesanals, eh, n'hi haurà actuacionetes i després una zona de, de pícnic central en la que eh, la gent podrà anar, comprar, menjar, eh, gaudir en els en es, en més menuts, en els més grans. Això és un poquet eh, la idea que tenim. I eh, tot això cal molta, molta coordinació, molta organització que està portant a terme des, de, des del Departament de, de Turisme. Va haver molt d'interès quan vam anar a, a, Fitur. De fet, eh, la presentació eh, va estar molt encertada. Varem vindre, eh, també va vindre Alberto Contador per part de, de lo que és oferta que tenim també de, de esport, lo que és eh? eixe esport, eixe exercici físic que, que també la regidora d'esport de, ha posat molt d'interès de, molt de cara a que en aquesta situació de pandèmia també l'eixer poliesportiu també estaguerà en marxa. Eh, però, bueno, tornant un poquet a aquesta marxa de, de, de aquesta cursa d'Alberto Contador, que està eh, ix d'Oliva Nova, el nostre gran eh, també resort, i que eh, també varen vindre representants d'Oliva Nova allí, molt, eh, molt satisfets de que tinguera aquesta acollida també en la, en la presentació. També vaig anar amb el meu company Julio Llorca, regidor de, de Cultura eh, i Patrimoni Històric, com no, perquè portaven també el tema de, de Francisco Brines, Viu Brines, molt important perquè eh, som un referent cultural de cara eh, nacional i jo diria també internacional, perquè fa poquet va estar en... en en Asburgo, si, si no, si no, si no m'equivoco, en Burdeos, perdona. Sí, en, mm. en Bordeus, van portar l'exposició allí i sempre an anem, sempre ens demanen que anem, eh, no podem anar a tots els puestos en vaig a l'exposició i ja ens agradaria, però com patrona de la, de la Fundació Francisco Brines, eh, sempre es dona tot el, tot el suport, sempre intenta tindre eh, pues això, eixe, eixe hueco per a, per a ells eh, i de fet fa poc que també hem, hem inaugurat el que és el, el còmic de Brines per a tots els centres escolars que en el que es farà eixa, eixa, difusió. El que intentem és fer també molt agradable el, un tema cultural, un tema i un gènere com és la poesia, que sempre ha estat un poquet més, eh, no sé, no tan, no tan difós o, o no, és, no abarca tant com puguin ser altres temes de, de literatura, com puguin ser la novel·la, com puguin ser la ficció, però eh, és, un, és un valor que tenim, aquesta eh, esta poesia, i que conforme la coneixes eh, la vols més i més. La, la, veritat és que, eh, jo sempre ho dic, repetisc un poc, però per, per, a mi també ha sigut un... Jo va fer lletres, però un descobriment també, el veure que aquest entorn que tenim natural al redor nostre, plasmar-lo i aquesta manera tan bonica de, de, de narrar-la i de, i de veure-la representada és, és, és molt satisfactori. I més, si es centra en Oliva, en, en Elca. Sí. Eh, i, eh, I per aquest tema també varem parlar molt de, del que era l'oferta cultural, eh, cultural, tenim l'oferta cultural, tenim l'oferta esportiva, tenim l'oferta de, de lo que és eh, també d'una marca que, que parlàvem, tornant, d'un poc, i no ens hem d'oblidar qu que la nostra oferta turística també té molt de càmping, eixa natura, aquest litoral, eixa marjal, eixa connexió que tenim... Eh, no, perdona, I... dels, ara que has nomenat els campis, dins dels allotjaments turístics és que volia preguntar-te, eh, el que diferencia Oliva, és eixa, eixa vessant dels càmpings que n'hi ha en molts pobles de l'Esfor perquè no tenen tant, és un poc el punt diferenciador com a gran atractiu perquè està posant se molt de moda en els dos últims anys i hem vist que ha crescut molt l'ocupació que fins ara pareixia que els càmpings era com un, un tipus d'allotjaments destinat a a turisme europeu, i ja estem veient que ara està creixent molt també el turisme nacional en aquesta vessant, és aquest punt d'atractiu que diferencia Oliva d'altres municipis turístics? Jo crec, jo crec sincerament que sí. Jo, per exemple, la meva infància també he tingut molt que veure en, en, en el càmping, perquè bueno, els meus pares també en, en el que era en estiu eh, treballaven en, en, en el càmping, era, era de, de temporada, i m'he criat en un ambient en el que per això també eh, me se va despertar el tema de, dels idiomes. Jo me'n vaig anar a Inglaterra perquè volia poder eh, comunicar-me en altres idiomes i pensava que aquesta aportació de, de, la, de la gent eh, que venia als càmpings per aquest atractiu, en el que ara nosaltres ens hem donat compte que és molt bonic el poder-te anar un cap de setmana, poder-te anar una setmana i estar en contacte amb la natura i al te i tindre la mar al costat. Això és un luxe que no podem dir que moltes zones la tenen. Per això som un, també un referent de cara a com protegim les nostres, eh, tot el nostre cordó donar, perquè és una, una que tenim que, tenim que protegir i tenim que ser molt forts a l'hora d'intentar que tot aquest desenvolupament que volem al, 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 a la vora de, de lo que és el, el litoral, tot això, eh, això com, com dir, això continuació de, de la Marjal, el que és el riu Molinell, fins a el que tenim de, de, de la platja Rabdeix, en el que comença, per exemple, pues, el que és l'eurocàmping eh, i, i de més, ja tirant per a el que és la platja que tenim un poquet més eh, desenvolupada, que encara queda molt de terme per, per desenvolupar, eh, tot això el que, el que també n'hi ha un projecte per a que eh, en els fons Next Generation, i, i, sense fons Next Generation, això hem de preservar-ho i també també tenim que fer aquestes rutes naturals, aquestes rutes cicloturístiques, per a que eh, es puga connectar, com ja ve dic, la nostra riquea natural que tenim, eh, fomentar que també el, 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 que és la, la, la fauna autòctona també estiga eh, estar allí i es puga desenvolupar aquest tipus de, de turisme que és perfectament compatible amb el tipus de turisme eh, residencial, hoteler eh, n'hi ha lloc per tot Oliva té un terme immenso i, i per eixe, Precisament per aquest terme tan immenso que té, eh, té molt per a, per a, per a organitzar estem treballant molt de, de bo en aquest plec del FEM, que donarà una, un abans i un després a aquesta neteja, a aquesta recollida de, de FEM, eh, posant molt de... Eh, molt d'esforç en aquesta eixa, en eixa recollida selectiva, en aquest reciclatge, mentalitzant a, a la gent. Est, té que ser un procés de, de, un procés de formació de cara a la, a la població, encara que ja eh, som són molts els que, els que estem conscienciats de que anem cap a aquesta mentalitat de, de reciclar, perquè a la, la fi ens reportarà a nosaltres eh, més beneficis. De fet, en el moment en què el reciclatge s'ordene un poc més i la gent ja segueix que unes pautes més ordenades, també baixarà eh, el que és la, la tassa. la tassa. Però ara, de moment, implantar un sistema nou en, en nous, en nou equipament, en nous eh, vehicles per a, per a la recollida, més freqüències de, de la recollida, tot això té que, també té que repercutir en aquesta pues en eixa, en eixa taça, està clar. Però jo crec que eh, és, un, és un poc eh, funcionar tots junts per a veure que eixes millores, en el moment en tu veus eixes millores, eh, dius, bueno, pues, el eh, que puga ser un poquet de més no et molesta, perquè veus que tens un poble net, un poble ordenat, i, i bueno, i a menys un poc paga el terme. Ja que parlava de la neteja, que també volia preguntar-li, és una de les assignatures pendents? Perquè sí que comentàvem que el tema de la neteja viària hem tindre l'any passat alguns problemes en l'empresa, va haver una, una amenaça entre cometes de vaga. És un punt ahir, i el que m'agraden de les coses que sí que es veuen, aquestes coses sí que es veuen que la ciutat demanda. Sí, sí, a veure, això ha sigut un... Este, este ple que ha estat en diverses legislatures un poc eh, arrencant, eh, nosaltres com a, com a grup és un, una prioritat que en, eh, ens varem marcar i seguim en eixa, en eixa prioritat i estem d'acord, o sigui, és an, an, anem de la mà, per supost, eh, el, els grups de, eh, de govern perquè sabem que és una necessitat, cal, cal regularitzar-ho i cal portar-ho avant eh, conforme cal. Eh, a part de, de lo que és la neteja viària, intentem que tot, totes tot les inversions que hem estat eh, també posant a, a, disposició de, de lo que és mil, les millores del poble, estem tam, treballant en es, en parcs, en les zones públiques, n'hi eh, ha moltes coses que sí que aniran bé, a poc a poc, aquest retent de policia que ha estat ahir aparat eh, per aquests 10 anys interminables, i aquest centre de cultura, aquest centre olivense, eh, que la idea és que en aquest any estiga ja esvega un centre de cultura com cal. Feia poquet anàvem uns companys i, i jo mateixa al Centre de Cultura de, de Xàtiva i és que ens quedàvem bocabadats i, i, i pensàvem és que té que ser... Té que ser un model a Xina, com, és, com va quedar-se el centre olivense. El meu company, Julio Llorca, té un, eh, té un recorregut, té una, una visualització també de, de com es quedarà. I, i estem molt il·lusionats per veure algun projecte que almenys puga veure, puga veure la llum eh, estant en la, en, en, el, en la, mateixa, en la mateixa legislatura. Ja no per, el eh, no per lo que es diu com, comúment com la medalleta, sinó per la satisfacció que ens donarà tindre un lloc en el nostre poble en el que es puguem fer eh, tot tipus d'actes. Eh, tenim l'Olimpia i entre sí i no, sí i no, no, que no podem perquè també cal una, una inversió una important. Una reforma, una inversió molt gran. Una inversió important i tot això porta el seu, el seu tràmit. Tot no es pot abordar, n'hi ha que prioritzar, n'hi ha que anar a poc a poc. Entonces, tenim un centre, tenim el centre polivalent en el que intentem suplir les mancances de, eh, de l'Olimpia d'avui en dia i eh, en, en general el que hem intentat és eh, donar-li una revalorització a tot el que és, són les zones comuns i les zones públiques eh, del poble, ahir ja anem, anem apostat eh, un poc més per a per aquestes inversions, però també com dia en aquests projectes que requereixen de molt de treball a la, a la sombra i que, Bé, espere que... Que, que, es, que Sí, que i que es vega un poc, també. que es vega Era. tota la tasca que s'està sí. fent. Reprenc qüestions turístiques perquè volia abordar una qüestió. Eh, de cara ara, bueno, no sé si podem parlar de, de que estem superant la, la pandèmia perquè encara estem en unes xifres molt altes, però de cara a aquest estiu, quines són les sensacions que té el sector turístic a Oliva respecte a l'ocupació que puga tindre la ciutat? A veure, eh, sempre, sempre n'hi ha optimisme perquè anem a pensar que aquestes dades van a, van a la baixa i anem a, anem a millorar. Eh, de fet, com, el, com, com bé diem, el que és l'interès que n'hi ha per aquest turisme rural i aquest turisme diferent del que hi ha hagut a, a, fins ara, eh, també n'hi ha una part que és aixe, no és un turisme, perquè és eh, el lloc de, lloc de treball, es, es trasllada a poder teletreballar també va lligat a aquestes, a aquestes tecnologies i parlàvem amb els empresaris d'Oliva Nova i també ens diuen que molta de l'ocupació que tenien en tot aquest hivern, que, no han, que per exemple no, no, han experimentat en anys abans, ha sigut de gent que eh, vol teletreballar des d'un de, lloc eh, en el que es troba a gust, n'hi eh, ha facilitat i és una, també és un, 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 factor que, que afavoreix. Els empresaris en si eh, són optimistes, eh, hosteleria, restauració, de que, de que el turisme vol vindre a Oliva eixe d'una mar que també donarà eixe, eixe punt d'encontre de, i eh, pues, urbanitzacions com puga ser eh, San Sant Fernando ser de primera mà que n'hi han que van a eh, demanen un poc també eixa, eixa ocupació, encara que n'hi ha molta que és residencial, i pregunten estarà el xiringuito, estarà tal... És tot això que sabem que és el que, lo que atrau a, a la mm. gent també. Per supòs tenim la font salar, tenim el nostre paratge natural, tenim la nostra marjal. Ara crec que la gent s'ha mentalitzat que l'entorn que tenim al nostre alrededor és igual de valuós com el poder. I si ja no sol platja, muntanya, sinó també... Eixa, que eixa no sigui sol, sol i platja. Correcte. I aquest valor, ese valor que tenim ja inert al, al, nostre, al, al nostre territori és un, és un punt al nostre favor i, i el que intentarem, com, dir, com bé dir, en aquests projectes de revaloritzar tota aquesta riquea que ja tenim és eh, fer-ho fer més accessible per a, per a tothom i eh, jo confio en que, en que el que és el, el sector turístic es vega favorit, eh, tinga un poc més de bons resultats que, que l'any anterior i, per supost, que el d'abans. I, I anem a més, eh, anem a invertir tots els esforços en que, en que tots els sectors es veguen, es veguen afavorits, en eh, totes aquestes inversions que venen. Des del punt de vista de l'administració, eh, és, una, és, un, a veure, és, un, és un treball també afegit que intentem eh, un poc externalitzar d'alguna manera sempre que podem perquè el dia a dia ens ocupa a muntó i quan venen aquestes, aquestes ajudes que són molt benvingudes també requereixen una, un tràmit eh, que el que no volem és que, és que decelere el que ja portem de per si per a la ciutadania. Mm. En aquesta desacceleració de la que parla està parlant-se de la implantació d'aquesta taxa turística. Eh, no sabem encara si els municipis podran abordar o podran modificar aquesta taxa que des de la Generalitat es vol portar endavant. Eh, com ho veuen a Oliva? Oliva estaria disposta, sempre que l'administració local poguera fer alguna qüestió, a no implantar-la per, a que no, per a que no agrave aquest sector turístic que està passant mal moments? Sí, estem en... en estem, de moment estem parlant de, del tema eh, perquè, com... Eh, sí, és una, és una taxa que si tenim tots els, tots els, eh, totes les vivendes turístiques pròpiament catalogades, que és, és un procés també llarg i, i tenuós, eh, és una cosa per plantejar-se a futurs. Ara, de moment, eh, conforme està la, la situació, eh, és un tema que està, que està en, en, en no és eh, una taxa que... que eh, per la, que, per la que estem tant, tant, eh, no sé, no, no estem eh, apretant tant perquè considerem que primer tenim que regularitzar eh, la nostra situació eh, turística i després veure si eixa taxa. I, i també com sempre, consensuar en els empresaris eh, per, a, per a veure eh, a fins, a, fins a quin punt els, els afecta i fins a quin punt eh, és eh, afavorir el que, el que respeti eh, la nostra, el, nostre, el nostre litoral i el nostre entorn o si és purament per a, per a recaptació. I és per això que regular-ho eh, sempre ve bé, perquè una volta implantat la gent ja no, ja no es dona tant de, tant de no sé, no li dona tanta, tanta importància, però com dia n'hi ha que Valorar. es como eh, cuando hablaban en los empresarios del, del polígono eh, tu vols que aquest polígon estigui en condicions per a, per a poder-lo promocionar, però antes t'has d'ocupar que aquest polígono puga donar aquestes facilitats d'aquesta logística, d'aquesta circulació, d'aquestes infraestructures i crec que eh, la base sempre és molt important que estiga ben, ben assolida per a poder després eh, veure, que, eh, veure que, què més es pot implantar en el tema, per exemple, de, de taxes. I crec que per ahir eh, sempre anirem de, de la mà de, de tots els empresaris eh, turístics i, i del sector i seguirem parlant. Eh, tot serà que, que també saps que estem un poc lligats al que, al que autonòmicament i al que estatalment ens vinga, eh, sí, vinga. un poc. Per això dia jo que no sabem hasta quin punt les administracions locals podran tindre una decisió ahir, però en tot cas sempre l'Ajuntament anirà de la mà del sector per a que, sí. per a que no es perjudique. Sí, s'intentaria que sempre, sempre en quan hi haguera una, una una decisió d'implantació de, fora el més lògica possible, el més ordenada possible. Però ja el dic, és, és eh, un ajuntament, sobretot quan estàs dins i vas veient tots els projectes que a tu t'agradaria tirar endavant i que no t'expliques com pot ser que estiguen mm. ahí ahir eh, tant de temps aparats. Clar, ahí... Eh, eh, bé, el dones compte de fora i de dins, de que hi n'hi ha un organisme autonòmic, n'hi ha un organisme estatal. No sempre l'estatal acerta en, en, en mm. com té que anar eh, el vial que mos, perquè nosaltres som els que estem en, el, en la població el i sabem com té que anar. Mm. I, I tot això, totes aquestes decisions, després n'hi ha plans, el Pla de General d'Ordenació Urbana és de 1982. Eh, n'hi ha molt plogut des d'entonces, n'hi ha, ha, unes infraestructures ha que ha, han de modificar se Tot això són eh, coses que s'han de tindre, factors que s'han de tindre en compte eh, de cara a prendre decisions importants i que afecten a, a, a nivell local. I, i com dia, pues, doncs és una cosa que, que, que heretes, perquè són plans que han costat un munt de fer, però que... Eh, I després, pues, doncs, per exemple, eh, la, la mostra més, més evident és, per exemple, la pandèmia. La pandèmia t'ha fet eh, prioritzar o avançar en alguns temes que, que no ho haveres pensat mai, que haveres posat per davant. I tot això és, una, és un... És un tema en si que, que tenim molt present. Eh, podem fer uns plans de futur? Sí. Podem eh, posar-nos tots d'acord per a tindre un model de ciutat en el que Oliva siga més industrial, un turisme més natural, eh, tot, tot el que volem, per supost, eh, que benefici al poble? Sí. Que ens tenim que adaptar conforme vinguin les circumstàncies? Sí, és obvi. Eh, sí. Podem tindre aquests grans plans de, de futur. Sí, al final futur? el dia a dia és el que es marca el camí de, sí. de per on hem d'anar. Tenim que tenir unes ruta, precis, precís, perquè sabem això, el que tornant a, els al, al, organismes eh, pues autonòmics, estatals, em, ens marcaran en, en, algunes, en algunes línies i nosaltres farem el, el, que podrem, però sempre estarem ahí, tenint representants en el, en, tant en el Ministeri com en les Corts en les que podem, eh, podem jugar i podem, podem negociar certes coses que seran més beneficiaris per, a, per al poble. Això no deixarem de, de fer-ho. I, uh, i res, ahir, lluitant. Ja que nomenar les administracions estatals ens centra en una qüestió, ja li vaig preguntar l'últim dia que va vindre, sobre aquesta connexió ferroviària de que no té oliva responsable de les administracions estatals. No sé si la ciutadania li transmet a diari els problemes que tenen per a aquesta mobilitat. Sé que el servei d'autobusos han estat últimament mm. eh, plantejant a la Generalitat una millora, però en canvi també aquesta millora no arriba via, via tren. No. Eh, de fet, ara, ara per ara el que n'hi ha és aquest eh, plantejament i aquesta... Eixa lluita la seguim tenint i aquesta reivindicació la seguim tenint. Tenim el nostre, el nostre diputat també, eh, Valdobí, que tenim ahir per a, eh, per a donar-nos eixa, eixa força per a que aquest tram arribi eh, fins a Oliva i perquè el, el plantejament que n'hi havia i en el que nosaltres ja li hem passat en diverses propostes també al, al, al conseller Arcadi era que eh, teníem eh, una, un tram fet des de Gandia a Oliva, en el que, encara que fora fins a, fins a l'entrar, eh, el que és aquesta via ferroviària que ja n'hi havia a plantejar, i a partir d'ahí pues, una xarxa d'autobusos elèctrics, que, com un interurbanet que ens connectarà a totes les zones d'Oliva per a poder tindre aquesta facilitat. Eh, sabent que eh, n'hi ha pendent una, una comissió dels ajuntaments que estan, que estan afectats per aquesta mancança de, de de línia ferroviària i el que estem, el que estem demanant és que eixa comissió es faci, perquè això es va acordar en què anava a fer-se I, i de fet, eh, sí, clar que la ciutadania ens, ens transmet aquesta inquietud, jo mateixa eh, tinc una, no m'agrada parlar en, en, primera persona, però jo mateixa tinc una filla que, que, que està estudiant en el Maria Enríquez i, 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 la tenim que portar i és a Xina perquè el que, és le, el que són les freqüències d'autobús eh, no ens permeten que arriba abans de l'hora per a començar aquesta formació. Eixa mm. I eh, és en el que també li van transmetre a la direcció general quan ens vam reunir. Varen dir, una cosa és, eh, perquè clar, Gandia va tindre aquests, aquests autobusos d'emergència, de, nosaltres no, ens varem veure un poc ahir, eh, un poc discriminats en aquest sentit. Eh, sabem que les, les línies de, de Gandia es varen posar perquè per eixa, per aixa vaga que n'hi havia ferroviària, per aquestes necessitats de les, de les freqüències ferroviàries, però no deixa de que en Oliva també es necessita eixa, connexió perquè molta gent també agafa, agafa el tren. Mm. Eh, per això el eh, que volia dir-te en això és que ho patís de primera persona. Sí, és de el fer... principal reflexe de que la Exacte. de Oliva té aquest problema sí. Sí. Traslladat en la seva oficina personal, però sí, sí ja. és fet, que, fet, la realitat de lo que li passa a molts veïns. Sí, i de fet, molts col·lectius de, de, de mares, d'estudiants, de, eh, m'ho van transmetre, i em vaig reunir, i jo sí que vaig dir que faré tot el que puga. O sigui, sea, estic eh, ahí, en aquestes, en aquestes reunions, tota pedra fa paret, per supost, però eh, cal seguir insistint, cal seguir eh, reivindicant eh, poc a poc almenys tindre una línia d'autobusos que mh, ens varen dir que, que en, uh, en uns mesos ja estaria la, lo que és la, lo que són aquestes freqüències, aquest augment de freqüències ja estaria eh, fet en, en uns mesos i, eh, clar, nosaltres varem plantejar, eh, jo personalment vaig, vaig plantejar bueno, que n'hi ha d'una línia d'emergència, una línia d'emergència que puga cobrir més freqüències fins que estiga la, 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 la ja, que és, la ja permanent que es quede. Ja, ja, no pensant en el tren, sinó pensant en una línia d'autobusos de gent. I eh, ens varen transmetre que sí que ho estudiarien, que n'hi havia unes dues línies que arribarien des de Pego a, a València, que són les que ja estan, estan implantades i varen, i, varen, eh, i varen fa poc també varen, varen publicitar, eh, però sabem, sabem que n'hi ha necessitat i ja com el dic, jo ho patix i, i seguiré ahir donant la llanda per a, que, per a que això tingui un poc més de, de, de fruit no, pues esperem almenys si arriba a esa, línia línia d'emergència. Vaig acabant, li pregunto per unes qüestions més amables. Eh, festes, olives són festers ni a Semana Santa ni a falles ni a Moros i Cristian sabem que ja el mig any de Moros i Cristian s'ha cancel·lat que anava a celebrar-se este cap de setmana s'ha cancel·lat eh, com veu el futur de les falles que és el més pròxim hi haurà falles amb en normalitat entre cometes diríem a veure, de moment això eh, també va en la Federació de, de Falles, igual que ens van reunir en la Federació de, de Moros, la meva companya de festes, Yolanda Navarro, que sabeu que quan munta les festes les munta per tot lo alt, que ahí teniu la cavalcada de, de Reis, no, no hi ha cap, no hi ha cap dubte. Eh, sempre en, de la mà de, de, de la Federació, tant de Moros com de, com de Falles, es prenen aquestes decisions, perquè encara que eh, des de puguen tindre una, una federació que es marque en les en les poblacions, per exemple, com van decidint de que es facin aquestes celebracions, cal tindre un poc de, entre sentit comú i un poc de, de responsabilitat perquè n'hi ha algunes coses que es poden fer ni les altres que no. Eh, de moment, eh, el que són les falles, eh, ara s'ha pres la decisió de lo que és el mitjany de, de Moros, com bé sabeu que s'ha eh, bueno, fet, eh, fet públic. Ara, pel, pel que fa, jo sé que estan, estem reunint-nos en les federacions de, de falles per a veure com es presenta el futur. Eh, si seguim a la baixa, n'hi ha una bona, un, una bona oportunitat de que, de això es faci. De fet, eh, tot, este, tot este any i, el, i gran part de, de l'any passat, el que es va fer és invertir en unes naus per a poder guardar aquests ninots, perquè aquests ninots ja estaven. I va ser una decisió de la Federació de, de Falles en el, que, eh, en el que no anaven a fer-ho en setembre, com varen dir, sinó que esperaven almenys de fer-ho eh, de intentar de fer-ho el més eh, normal possible eh, i ahir estem esperant a veure si aquesta decisió de, de les falles eh, tira endavant definitivament. Eh, sempre tenim el sí, el no és el que és el que s'ha d'adoptar en el cas de que, de que les circumstàncies ho requerisquen i, eh, i, així na, i així na intentarem seguir facilitant. El que s'ha fet també és eh, donar eh, es donen unes subvencions per part de, per part de l'Ajuntament d'Oliva eh, n'hi ha unes actuacions que s'han pogut fer n'hi ha unes celebracions que s'han pogut fer unes altres que no el que la, bo, la meva companya Iolanda Navarro va fer molt bé va ser fer un barem de totes, les, de totes les despeses que havien tingut totes les federacions, totes les associacions festeres per a veure que s'adequara aquestes ajudes a la despesa que havien tingut sí, sí, sí. I, i després en un, en un nou pressupost es, es prevé eh, sempre posar eh, el, mateix, el mateix cost o adequar un poc conforme estiguin les circumstàncies, eh, però després, eh, conforme es, es pugui puga haver fet, eh, són aquest eixe suport que, que, donem des de, de l'Ajuntament eh, econòmic i, també eh, pues, res en, els, en, en tots els edificis públics dels que disposem per a que puguen portar-ho a terme, si no de la manera en la que estem acostumats, d'una altra manera, però que no deixem de tindre aquesta celebració festera. sí. No, pues esperarem aquesta evolució de la pandèmia que al final és la que en estos dos últims anys està marcant-nos aquest dia a dia. Acaba en una última qüestió política. Després de cinc anys al front de l'alcaldia es referma en la seva postura de que val ser la candidata, encara que eh, les eleccions encara falten més d'un any, però té aquesta intenció. Després de cinc mesos, vols dir, no? Sí, després de cinc mesos, dit cinc anys, no? Eh, jo sí, jo quan vaig prendre la, la decisió va ser... Eh, va costar prendre aquesta decisió perquè és, una, és un... És un futur, és, un, és una trajectòria política que, que cal, cal comprometre's al 100%. Y bueno, entonces presenta si en Teniu. Yo la devoción por el Mou siempre lo diré, es lo que mau i eh, ahir sempre tot el que eh, sense mirar ni colors jo, jo crec que un projecte de futur per a, per a un poble no pot estar marcat en, per, eh, per qui governe ni, ni per qui eh, siga el que té la veu cantant sinó tots a la una intenta que les decisions de, de, de govern les importants i les que afecten molt a el que és estructura, estructuralment a un poble siguen consensuades en el reste de, de partits i sempre intentar tindre un consens i uh, això és el meu taranà jo sóc una persona que m'agrada sempre tindre aquest diàleg per, per davant i aquesta devoció per al poble és el que em mou això és, això és el que jo aquesta devoció és la que n'hi ha al dia a dia la de treballar molta sort, Jolanda Balaguer, en, el, en tot el que té per davant en aquests projectes, que ens han deixat molt per el camí, però ja anirem parlant durant tots els pròxims anys. Molta sort i al final el que diem de, de les eleccions, el poble decidirà. Molt bé, gràcies. Gràcies a vosaltres. Doncs pues moltes gràcies. Despedim a Yolanda Balaguer i a tots vostès, com sempre, el pròxim dilluns. Es espera en una nova cita, en l'entrevista.